Jo ja sóc artista des del dia que vaig néixer, l'única cosa que en aquesta pel·lícula en concret no hi havia aquesta voluntat de fer una obra d'art, però l'artista que era jo ja hi era des de sempre, vull dir que no es pot evitar això. I per exemple aquest artista de sempre, abans de fer Crespià, on t'havia mostrat, amb què havies fet? No, bueno... No estava retingut? Estava retingut, era latent, diguéssim, havia de desenvolupar-se d'un moment a l'altre o no desenvolupar-se mai, això no té res a veure, però en qualsevol cas, allò que diuen si l'artista neix o es fa, neix. És un do diví, és una gràcia, vull dir, ningú que no hi hagi nascut podrà arribar-hi mai, vull dir, és una putada, però vull dir, tampoc no seré mai jo futbolista i no estic pas trist, no. Ja, però, per exemple, aquest do artístic de naixement es podria haver passat cap a, per exemple, a la pintura o a la música? No, en aquest cas no, perquè el que és, diguéssim, aquesta potencialitat o aquesta autoconsciència que es transforma en una autosugestió mica en mica artística, home, ha d'anar acompanyada del talent, no?, d'alguna manera. Tot i que una actitud molt forta, no?, el que deien Dalí, ai, Salvador, ahora lo sabes, jugando a ser un genio, al final se acaba siéndolo. No? També fa força d'autosugestionar-se, com deia abans, es pot arribar a fer alguna cosa, però, home, si acompanya el talent, diguem que és molt més ràpid i molt més fàcil.